Hem fet el pas definitiu per donar resposta al que ha estat una reivindicació veïnal històrica, el soterrament de les Torres del Pinar. Al mes de maig ja vam anunciar una subvenció de 2,40 milions d'euros de l'ICAEN, de la Generalitat de Catalunya, i ara ja hem resolt l'últim tràmit administratiu, que és una signatura d'un conveni que feia falta per fer realitat aquest soterrament. Des d'Esquerra vam proposar-nos liderar tot aquest procés i ho estem fent. Tot i que molts ens deien que no aconseguiríem la subvenció, molts ens deien que era molt difícil aconseguir aquests acords, aquests convenis, nosaltres, perseverants, ho vam vetllar i de la mà dels veïns de l'Associació de Veïns del Pinar, de la mà d'Esquerra del Castellvell, d'Esquerra Reus i també de l'anterior govern d'Esquerra Republicana de Catalunya a la Generalitat de Catalunya, estem liderant aquest procés, l'hem planificat i ara vetllarem perquè sigui una realitat. Per tant, podem dir clarament que des d'Esquerra Reus complim els nostres compromisos per transformar la ciutat.